La Núria és mare de tres fills i a principis de setembre ha d'assumir totes les despeses que comporta començar un curs escolar. Defineix aquests dies com una cursa d'obstacles. Per disminuir el cost dels llibres de text, s'ha acollit al programa de reutilització de l'escola on van l'Oriol, l'Emma i la Martina. Els dos petits que fan P5 no s'hi poden acollir, i tot i això, com que no fan servir gaires llibres, amb un d'anglès cadascun ja hem fet, que és prou car, i la Martina, que ja fa tercer, s'ha acollit al programa de reutilització i almenys més de la meitat dels llibres els reutilitzarà. Tot i això, hem de comprar llibres, diccionaris i altres històries de fitxes i coses que han d'escriure, i en total m'hauré gastat uns 100 euros per tres nens. I considero que no és car, perquè clar, si haguéssim d'utilitzar tots els llibres, doncs clar, seria una ruïna. A més, la Núria haurà de pagar 60 euros a l'Associació de Pares i Mares pel material socialitzat. També haurà de comprar l'equipament per les activitats extraescolars i pagar-ne la primera quota. Aquesta setmana la família compra tot el material escolar que s'ha indicat des de les escoles més enllà dels llibres de text. També enllesteixen tràmits com fer-se la fotografia del carnet. Em somrius una mica,